Sant Antoni vos tenc devoció. Fan tots els montuïders. Vos demanem, per favor, que l'Ajuntament no arregli el carrer Major, perquè gastarem tots els dobles. Sant Antoni és un parc el que teniu que vaig peus. Si no mos doneu farina, no podrem menjar fidels. I ara, don Artur ja ens diu el vostre. A Montuïri podem sembrar arròs, perquè hi ha molta sabor. Diuen que tenim un rector de tots els pobles el més gros. Ell està cansat de demanar. I jo li donaré solucions. Que venguin, llavors, els poden descampanar. I així podrà pagar l'escolar.